Hola, en aquest vídeo veurem una eina que es diu Napkin.ai. Per què serveix aquesta eina? Doncs serveix per fer mapes conceptuals i esquemes a partir de text. Per tant, servirà per crear una imatge visual d'un rotllazo de text que tinguem. D'aquesta manera podem fer que els alumnes facin mapes conceptuals, línies de temps, etc. o que nosaltres puguem crear imatges i esquemes i bla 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 per incorporar-los dintre dels nostres PowerPoints. Perquè quantes hores ens hem passat nosaltres fent PowerPoints amb fletxetes, que si ara poso aquí aquest text, que si ara m'ha desquadrat, que ara ho canvio, que ara no sé què, que ara en comptes d'obrir-lo en PowerPoint ho obro amb el LibreOffice i llavors em queda un boti-boti ahí mal fet, no? Doncs d'aquesta manera el que podrem fer serà imatges personalitzades i fetes a mida a partir del text que nosaltres li donem i ja veureu que és superútil, com tot el que us porto. Vale? Llavors, què farem? Doncs anirem a Napkin AI, té aquesta interface i ara a mi ja i ara aquí et fa preguntes per iniciar sessió, Jo li dic que és per propòsit educacional, higher education, teacher, aquí preguntes que presentation, blogs and newsletters, social media content, pues de tot, ¿pa què no? ¿No? Please specify creative purposes. Thanks, Neil, you are all set to create your first napkin. Encara que crec que el nom és una mica desafortunat, perquè napkin, què és, per sonar-nos els mocs o què? Ara anem a create napkin for free, create my first napkin, i aquí tenim dues opcions, que provarem totes dues. La primera és afegint text o l'altra és a partir d'un prompt, no? Una ordre que nosaltres li donem. Llavors, anem a començar per aquí. El que podríem fer, per exemple, és anar a ChatGPT i escriure explica'm la història detallada amb els anys concrets de la química industrial. L'apassionant món de la història de la química industrial. Vinga! Li diem que ens ho fica en format Canva, és més guai. I ara li direm que ens ho posi per nivell de postgrau. I ara el que farem serà augmentar la longitud. Així també anem repassant altres coses que hem fet en altres vídeos. Però això, veieu que ho fico ràpid perquè ho passem ràpid, perquè el que importa és el napkin. Molt més llarg, que tampoc ho fa gaire molt més llarg, o sigui, ho fa pràcticament igual, però que no da pa més. Doncs agafem això i ho enganxem aquí. Aquí ho tenim tot i ara li diem Generate Visual. Clar, això és bastant fàcil perquè al final és crear una línia del temps, però una línia del temps és algo que s'utilitza bastant, oi? A veure, què està passant? Vale, llavors, tenim aquí una opció, veieu? A partir del text ens ha fet aquest disseny més esquemàtic, que la veritat que no està mal. I anem a crear un altre. Li podem dir que ens generi més opcions. I aquí tindríem aquesta opció d'aquí. Però clar, aquesta opció d'aquí no ens diu res, no? És per això que res és perfecte. Aquesta d'aquí sí que està millor, no? Anem a canviar de tema. Doncs mira, el que podria fer és agafar aquesta intro
amb els continguts i escriure-la aquí. Ho hem de tenir junt perquè ens pugui fer l'esquema de tot. Aquest és una merda, aquest sembla que està guai, aquest també, mira que xulo, aquest està molt guai. Llavors, què podríem agafar? Pues el seleccionem i ens el descarreguem. Tan fàcil com esto. Ens ho podem descarregar en PNG, en SVG o en PDF. Ens el descarregarem en PNG o en PDF, no? I tenim l'opció Dark. Oh, que maco, Dark. Download. I la veritat és que mola que flipes, no? Perquè això quant de temps haguéssim trigat nosaltres a fer-ho, pues que si fer les formetes, que si fer el dibuix, que si pensar-ho, que si no sé què, molt. En canvi aquí, que sí que és veritat que les icones podrien ser millors, però bueno, no està mal. I ara anem a veure si podem fer una napkin draft using AI, o sigui, a partir d'un text. Llavors, si nosaltres, per exemple, li preguntem, això ja és nivell no tinc info o bueno, vull generar coses noves. I ara, per exemple, li podem dir, en català, a veure si ho fa, els millors químics els millors productes químics per netejar. I ara això triga una estona, així que ara vinc. Doncs ara que hem ficat els millors productes químics per netejar, ens surt tot això. El que podríem fer és cada paràgraf dissenyar posar un gràfic d'aquests visuals. Per exemple, aquí com ens ho ha dividit en desinfectants, llavors nosaltres podríem posar això, per exemple. Ara aquí, doncs per exemple, en el nostre PowerPoint ficaríem aquest text o el text que nosaltres tinguem i aquesta foto que ens la descarregaríem. Llavors aquí, multiusos, vinga, vinagre i de cítrics, clar, més natural que això clar, els multiusos, vamos, 100%. Vinga, que sí, que m'ha agradat. Aquest m'agrada, mira que xulo. Que m'havia agradat. O aquest, mireu que guai. És que clar, aquestes imatges són superxules. Llavors aquí, netejador de vidres, anem a veure què ens surt. Aquest també està guai, el versus. D'olis i greixos, vinga. No sé, així qui no aprèn és perquè no vol. Aquest m'agrada. Bueno, clar, aquí podríem especificar. I aquí. És que, clar, està molt guai. O no? Llavors ja tenim imatges pels nostres PowerPoints, que a vegades són difícils de trobar. Llavors, flipa. Val? I ja sabem que en comptes de generar-ho amb intel·ligència artificial al text, nosaltres podríem haver-ho escrit. Anem a escriure una cosa una altra vegada. Per exemple, aquí.
Al dissenyar una planta farmacèutica, què lo que? Bueno, anem a veure què fa. I en comptes de tenir aquest document tan avorrit, doncs mira quantes opcions tenim. Aquest està superxulo, A veure, deixa'm veure sencer. Aquest superguai. Aquest també. Aquest també. Joder, si és que són tots superguais. Aquest també. Bueno, tots són una passada, basically, Bueno. Això és una passada. Llavors, bueno, suposo que us haurà agradat, I és una cosa molt simple, però bueno, que està bé que la sapiguem, perquè a vegades no utilitzem algunes eines pues, per ignorància, perquè no sabem que existeixen. I jo quan vaig descobrir això dic, hòstia, sí que és veritat que és molt fàcil d'utilitzar i tothom la pot utilitzar de manera intuïtiva, però està bé que la gent la conegui, ¿vale? I per això estic jo aquí. Bueno, pues res. Espero que t'hagi agradat i subscriu-te. Adeu.